Sí. Tú. Ahí me vas a prometer una cosa. Jo? Sí, li vaig Tu dir... me vas dir, vine, anem a casa, viatgem, anem a gravar. Sí, veurem el vídeo, Amb una les condició. fotos... Veurem el vídeo, les fotos, el dia de El viatge... més important que era. Jo vaig dir alguna cosa? Sí. Hombre, me prometiste la salsa prometida. La salsa eterna. ¿Dónde está? Más tío. Hombre, No me esperaba eso de tú, pero vamos. vostè no pot anar enlloc on no hi hagi allioli, no? Gràcies, per parir, però d'arriba. Però escolti, Màxim Llamascal, que no es posi així perquè, sisplau... És que Ermentera és una agència de viatges, no ens dediquem a l'alimentació, és una agència de viatges, tenim unes hostesses... No estem en Ermentera, estem en tu casa, tio. El que jo volia dir-vos és que a Ermentera tenim unes hostesses que a vegades, doncs, que entri la primera opció. Amico Santi, no, está lleno. Huele a lioli. Mi mejor amigo, tío. I no t'acostis gaire, que veus que fas una mica d'olor, ara no m'acostis massa. Sisplau. Engegeu! Una torradeta amb alioli. Tiene alioli. Nois, senteu-vos! Ara vols? No? Una, Puedes sacar esto tuyo. No, hombre. Allioli. Si Maximilià Pascal no va a l'allioli. L'allioli va a Maximilià Pascal. Maximilià Pascal, tu sí que sabes elegir. Has sentit el que li han dit aquí? No. Un piropo, Que han llançat un piropo dels bonis, Que tú sí que sabes elegir lo que bueno. ¿Eh? Que tú sí que sabes elegir lo que es bueno. ¡Ole! Es lo mejor. Gracias. Y siempre I love you everything. Te mereces una... Aquí ningú més torna a voler metre a boli fins que no s'hagi rentat les dents, Que això, vamos.